Ens visita en la 50ª edició de la Fira del Llibre de València un amic, Toni Cabo, que presenta noves aventures del seu personatge més conegut i més estimat, el Boro. Boro Trapatroles. Toni Cabo, benvingut. Igualment, moltes gràcies. Bueno, noves aventures de Boro, en una nova editorial. Què trobarem en aquestes noves aventures? Un Boro més trapella, més inquiet? Com és el Boro que trobem en aquesta nova col·lecció? Bueno, la seva línia, més o menys, va ser la mateixa, que és sempre entrar en els líos que... i en les aventures en el que se posen els tres personatges, el gat, el gos i el Boro, no? A més, en aquest cas, el projecte de la nova col·lecció del Trapatroles té una sèrie de continguts molt més diversos que no només un material de còmic, sinó que hem intentat que siga una mica més ampli, que hi hagi més varietat. Sí, veiem que inclous rutes per a que sigui facin visites, que inclous passatemps. És un gran món inclòs en un llibre xicotet, no? Sí, la veritat és que la idea ja, des que ho vam comentar amb molta il·lusió a l'editorial 3 i 4, que de seguida es va animar a traure el projecte, era que el personatge, que com ja havíem comentat, du els seus anys publicant-se en valencià, li calia tindre una pròpia publicació en valencià, però que a més tinguera un recorregut més ampli. Ja no només era una col·lecció... Que no es limitara únicament al còmic. Al còmic, sinó que volem que, com diem en una altra ocasió, isca al carrer. I això què vol dir? Pues que seguirà visitant escoles i llibres infantils i ajuntaments que tinguin interès, d'alguna manera, també en fer una mica propi el personatge. En Boro vol eixir a fer amics, no? El Boro vol conèixer el País Valencià, vol mostrar-lo als xiquets, vol que hi hagi també un aprenentatge de vocabulari, perquè una de les raons per el que el Boro l'hem tret en aquesta col·lecció del Boro Trapatroles és que, a banda de que siga un inici o una ferramenta al còmic com a eina lectora, també que servisca per a ampliar pues, això, certs aspectes, ja siguen de divertiment, pues, d'activitats que hi ha, que a més després volem traslladar en els tallers que fem en el personatge. Que Boro podria ser també un mestre més de tots els mestres que tenen els xiquets, no? Boro vol ensenyar coses. Bueno, realment seria un company en els xiquets i un company en la mesura que les escoles volgueren d'alguna manera invitar-lo a visitar-los, una eina lectora i una eina de coneixement de diversos aspectes que està bé que els xiquets també puguen anar deprenint lectors de 7 a 11 anys, que és el que està adreçat. Boro Trapatroles acaba d'eixir, no? Acaba d'eixir d'impremta fa no res. Totalment. Hem estat des de ja feia mesos que el projecte volíem haver-lo tret, però bé, per qüestions d'agenda i tal, l'hem posat a la Fira del Llibre, que pensaven que evidentment no podia faltar. Doncs Toni Cabo ha portat les primeres entregues de Boro Trapatroles. Molta sort en este nou personatge, que viatge per tot el País Valencià i que conega molts xiquets i xiquetes del país. Així és, moltes gràcies. Gràcies per haver estat ací. A tu.